Bona nit, senyores i senyors. Benvinguts a un altre directe de la parella catalana, lúdico-catalana de moda, Dupont i Dupont. Benvingut, Enric. Gràcies, Àlex. Bona nit. Anem avui a fer un directe de la segona part de l'Espil. Com sabeu, queda un mes, justament un mes, perquè comenci l'Espil, i ho tenim a tocar, ja està. Enric, per favor. Sí, un hype enorme. Sembla mentida, perquè sí, és això, queda un mes, no? Exacte, més o menys? Exacte, un mes, perquè comenci. I ara crec que el xup-xup està molt alt, perquè és que almenys jo ja hem començat a mirar totes les coses que han sortit, que em sembla que és gairebé tot ja, per no dir tot, i sobretot les coses més importants. Hi ha coses que pinten molt bé, però molt bé. N'hi ha que són molt totxes, tot i que he de reconèixer que aquest any, en comparació amb anys anteriors, aquest Espil em sembla, a primer cop d'ull, més suau que els altres, com si el nivell hagués baixat. Hi ha hype d'alguns jocs, però el nivell, per mi personalment, està per sota d'anys anteriors. A veure, jo crec que de l'experiència que tenim l'Espil tu i jo, de l'any passat i fa 2, per mi ara mateix està sent un Espil que pot arribar a igualar l'any passat, però encara no ho ha fet. Perquè, lògicament, hi ha moltes coses per resoldre i misteris i jocs que s'ha d'acabar d'entendre, saber si van bé, però penso que ja ha superat el de fa 2 anys. Jo crec que el de fa 2 anys ja l'ha superat segur. Si mires els jocs de fa 2 anys, és el nostre primer Espil, el nivell per mi va ser més baix que aquest. Per mi aquest ja l'ha superat. Per tant, jo penso que anem en bon camí. Però respecte a l'any passat va pensar que va ser molt fort, si ens ho pares a mirar. Va ser molt bèstia. Espera, saludem aquí, què tenim per aquí? Tenim en Xispitrec, en Chigrinsky, Jugar i Leer, l'Aida, en Pau, de què jugam? Bona nit a tothom. Hola, gràcies per ser aquí. Doncs la veritat és, si és això, o sigui, fa un parell d'anys, el tema de pagar la novetada, com vas a l'Espil per primera vegada, és un, uah, tot, ho vull tot, vas comprant. A la segona, fas el mateix, però dient, això sí, això, va, ho provarem, també ho agafo. I vas més amb aquesta delicatesa si no compres tot igualment. Ara la tercera any... És quan el segon any va ser com l'adolescència, que et penses que ets gran i en saps, i no en saps. Ets un adolescent. I el primer any ets un nen petit, que vas corrent allà com un... Vull dir, com el meu nen, que vas corrent sense això, pollastre sense cap, saps? Vam córrer pels passadissos d'Espil. Vam córrer. Sí. I, lògicament, també, com vam arribar abans a un lloc, me'n recordo tota la tropa corrent, que vull dir que... Va ser és una gran experiència viure el primer Espil, és sensacional, perquè realment estàs com un nen petit. Llavors, el segon era, ens pensàvem que en sabíem, però no en sabíem. I vam córrer igualment. Vam córrer igualment i ens hem tragat. Ens vam tragar moltes coses, que després vam veure que hem vist que no, i no, estava clar que encara ens faltava molt per madurar. I esperem que haguem madurat una mica per aquest any. T'anava a dir que ara el tercer potser haurem madurat, potser no, però la liarem igualment. En qualsevol cas, avui portem uns jocs dins els que fa xup-xup així a l'estranger, alguns d'aquests jocs que creiem que causaran més furor, que porten més hype, els que a nosaltres ens criden més l'atenció. Ja parteixo que l'Enric porta més el seu target de jocs i jo porto una sèrie de coses fins i tot rares, a vegades, que jo me'n vaig una mica del tema sempre. Pot no ser el més hype, però són coses que em criden molt l'atenció. Sí, com tot. Vull dir, jo sóc més alt i gros que tu, doncs jo porto els de pes, no? I tu ja portes les coses més mones, atractives, tal, saps? Simpàtiques. Que compres igualment i després triomfen. Sí, normalment sí. Doncs, si et sembla, anem a començar? Sí? Et sembla que fotem ja canya? Vols començar tu? Sí, perfecte. Vols inaugurar la llista? Vaig a compartir la pantalla per aquí. Ara. Estic a la BGG. Quin és el primer que vols comentar, que el busco i el poso? A veure, un que estic enamoradíssim, i estic enamoradíssim per tot.
I penso que pot ser ja apunta un dels millors jocs, podria ser, i que és una de les editorials més famoses de totes, que de Board and Dice, que és el seu joc estrella, Minos, The Dawn of the Bronze Age. Aquest és un que no podem estalviar-nos de parlar, perquè Board and Dice, el recorregut que té és espectacular i la idea és que Board and Dice segueix pel camí en els pròxims anys. Per tant, aquest Minos, The Dawn of the Bronze Age, és un dels més esperats i sobretot els que ens agraden els jocs de pes, de tauler gran, de recursos, de moltes cogestions i de moltes hores de joc. Doncs què és aquest Minos? Aquest Minos és un joc de l'autor Stan Kordonski. L'autor és conegut per el de l'Endless Winter i és un dels autors, un dels grans autors d'aquest any, perquè també traurà altres jocs aquest any molt interessants i és dels que podríem dir que serà un dels autors de l'any. Què més treu aquest home? El First Star of el de l'Ivan Altavible d'aquest. Em sembla que treu aquests dos, que ara tinc en ment, però ja té recorregut. Jo et faré la pregunta, que és com el resum del que has de fer aquesta secció, per dir-ho així, és per què Minos? Per què hem de comprar el Minos? A veure, Minos és un joc, lògicament, euro, com la majoria de jocs de Board and Dice, i és un joc que funciona a partir d'un draft de daus, d'acord? Si ensenyes els daus, doncs a partir del draft de daus seleccionarem aquests daus amb aquesta mena de... Exacte, veus? Els jugadors tenen els seus contenidors que es diuen aquestes marcs. Seleccionarem els daus i els daus, la gràcia és que tu on els poses aniràs a fer l'acció aquella, però va en punts d'acció. Llavors, tu pots anar molt ràpid en voler fer l'acció aquella i voler agafar un valor baix per fer l'acció molt ràpida. Perdó, el valor alt fa que l'acció sigui molt ràpida, però com que va en punts d'acció, si la fas molt ràpida et donarà menys punts d'acció. Sí? I a la vegada, la posició dels daus no la tries tu, sinó es munta a partir de les decisions dels altres jugadors. O sigui, si tu selecciones un dau de 1, el poses allà, després jo selecciono un de 5, però algú selecciona un de 3 després, aquest de 3 es posa entremig de l'1 i el 5. M'entens? Per tant, són els mateixos jugadors que decideixen això. Llavors, aquest draft de daus jo no l'he vist així com a tal, com t'acabo d'explicar, mai. Llavors, jo el trobo extremadament interessant perquè, i després estem davant d'un joc que no inventa la roda. Què vull dir que no inventa la roda? És un joc que les accions són molt ràpides, atòmiques i molt fàcils d'entendre i explicar. És molt l'estil Board and Dice el que porta fent últimament, realment. Sí. No hi haurà dependència d'idioma i el joc llavors busca el combo amb aquestes cartes de desenvolupament i simplement els punts estaran al mig del mapa que haurem de desplegar i anar construint ciutats allà al mig. I això ja està, O sigui, això és Minos. I penso que aquest draft de daus és molt potent i a mi em té molt captivat, molt captivat. Doncs aquest vindrà cap a casa, llavors, i probablement, si us interessa aquest joc, el porti... Aquí ens deixem a la piscina, per experiència i per història, l'hauria de portar Maldito Games. Veurem. No, ja està confirmat que el porta Maldito. Està a la web de Maldito. Ja està, doncs xof, a l'aigua. Directes. Home, no ho he vist, Aquest no se'l pot deixar perdre, Maldito, lògicament. Òbviament, ja treu tot el que treu Board and Dice. I sí, aquest és un bàsic. Jo amb aquest, i a més el tema em toca molt de prop, perquè l'últim gran viatge que vaig fer va ser justament a Creta i tot parla de la civilització minoica, o sigui que... De moment, 2 persones, ves 2. Poca broma, això és molt interessant. Veurem com evoluciona, quan jugui la gent. Jo crec que no serà un ves 2, No, serà ves 3-4, massiva amb draft i majories o... Sí, té draft, té certes majories, jo crec que serà un de 3-4, no serà un 2, ni de broma. Va, vaig a ensenyar-te el meu primer de la llista, a veure què et sembla. És una primera fricada, de moment desconec si això ho porta algú, i és aquest, Bomb Busters. És un joc cooperatiu, sí, on tenim una sèrie de cartes i l'objectiu seria desactivar una bomba.
d'aquests jocs que no pots comunicar-te, i la idea és que hi ha algú que té cables de bomba. Parlo una mica de memòria, és un joc que em vaig llegir ja fa setmanes, o sigui, el que em surti, si dic alguna animalada ja em disculpareu, però parlo una mica de memòria. Doncs la idea és que Comunicació limitada, no, Àlex? Sí, més que comunicació limitada és que la pròpia pista la tindràs al moment en què tu li diguis a algú, vull aquesta carta, i li agafes una carta del seu carter, de la seva fila de cartes, i aquesta carta tindrà un color d'aquest cable i t'ajudarà a fer una cerca dicotòmica. Una cerca dicotòmica és buscar màxims i mínims, allò que vas ajustant fins que arribes a trobar el cable quin és el que té la bomba. I podríem dir que és un estil de joc de campanya, veus que té aquí 66 missions, una mica l'estil que a mi m'agrada, com va ser l'any passat Skyrockets o com Infiltrators, un altre que vaig agafar l'espril passat. Aquests jocs que, conforme vas jugant, van introduint nous mòduls, l'Skyteam també seria això, i són jocs molt ben parits, perquè són molt simples per jugar amb tothom, fàcils, aquest és fàcil, realment no té cap complicació pel que vaig poder llegir, i d'aquests que t'enganxa. Té una pinta molt guapa, visualment. O sigui, que són gatets, conillets i gossos, he vist. Correcte. O sigui, entra molt bé pels ulls i no té pinta de ser molt complicat. No, ho és. Fins i tot té un mercat aquí de cartes, que vés a saber si amb això deus potser fer un mini, almenys alguna de... Són poders especials, habilitats. Això, a veure si aquest reglament pesa poc. Abans hem provat el del Minos i pesava bastant, però a veure si aquest pesa poc, que és més petit el joc, i el puc carregar per ensenyar-vos-ho bé. Sí, més o menys. Doncs és 8 pàgines, sí. Sí, te la sé, xitxa. Doncs la idea és aquesta, si ho trobo aquí l'exemple correcte, que és això, veus? Aquest té aquí el 1.1 és el que té la bomba groga. I diu, merda, aquest no l'haig de poder agafar. Doncs és anar buscant el punt on està el marcador a dins del tauler principal. Mentre tu li vas agafant, dona'm el 9, dona'm el 1, i vas buscant aquesta bomba fins a poder tallar el cable i guanyar la partida. Això representen trams de cable. Sí. I a més, fixa-t'hi. No? Podríem dir. Mira quines enganxines. Et sona això? Sí, claríssim. És com un Legacy. És com un joc Legacy. Totalment, sí. Em va molar molt la idea. Vaig dir, aquest joc ve directe, o sigui, no m'ho penso. Sí, no, aquest és d'aquests que tu no et pots resistir. No, perquè això per jugar amb el meu dia a dia entre setmanes, a puta mare, amb en Pau, la Karen i companyia, ens ho passem teta. Veig. Deu ser una versió Legacy d'aquest Sí, antiga, no sé. Antiga. Però bueno. Vale. I més maca i el disseny refet. Vale. Deu agafar la mecànica. Si té conillets i gats i gossets, això són coses que ens enganxa. Aquest Enric, saps que te l'emportaràs tu també. N'ets conscient. Tranquil. No el tinc a la llista. No saps encara que te l'emportaràs, rectifico. És més, arribaré allà, l'agafaré, encara no ho sabré. Sí. Ai, sí, és veritat, així el tenia. Sí, mira que diu l'aire. Jugar i leer diu caurà. Clar, home, clar que caurà. Sense voler allò... 3 copy for me, please. I la bomba us explotarà. Paf! El tio, el de la missatgeria. Allà, vinga, paquete. Anar empaquetant. Què més el teu segon? Sí. Què més el segon? Llavors, anem a parlar d'un que també s'ha de parlar sí o sí, que és el nostre amic Vladimir Suchi. I és la seva novetat de Delicious, que aquesta sí, Resafa. Toma ja, bé. Exacte. Molt bé. Resafa o Resafa, no sé com segurament es pronuncia això, però es veu que es veu que era una poble-ciutat que hi havia a Síria, que és quan començava... Veus el mapa? Mira, podem deixar aquesta imatge tal com estava perfecta. Així o enrere? Sí, està bé, deixo així. Llavors, és un joc de Vladimir Suchi que té moltes identitats, molts trets identificatius de l'autor. És un joc que a mi no m'ha destacat res en especial, com per exemple va ser l'Evacuation, que sí que li vaig trobar moltes coses molt sorprenents i interessants, sinó que aquest és un joc, a veure, podríem arribar a dir un més,
però indagant i llegint-me el manual he descobert coses força interessants. El joc no deixa de ser un estil, podríem dir, com a ell li agrada, felt, de minijocs, en els quals el joc és molt fàcil. Vull dir, veus el tauler de jugadors, si fes el zoom un altre cop més gran, veus les cartes que tenen els taulers de jugadors, aquí? Nosaltres, el jugador jugaran cartes, aquestes, i res, simplement les cartes tenen doble cara i amb la cara de dalt, la icona, és l'acció principal i veus el color que hi ha als costats. Sí, a dalt i a baix. Doncs, sí, doncs els colors activen accions de bonificació i la del mig, la icona, activa l'acció principal. Llavors, l'acció de bonificació hi ha diferents maneres com de bufar-te amb les accions de bonificació per després poder fer l'acció principal millor. Llavors, una cosa que m'ha agradat molt, i pots deixar aquesta imatge, és que una cosa amb les de bonificació pots fer diverses coses, però una cosa que pots fer és que veus el primer track aquest que hi hauria 3 cartes i veus de color marró-groc, podríem dir, amb els cubets aquí en el tauler principal, a la cantonada, no el tauler de jugador. No, això d'aquí. Llavors, una cosa que pots fer el jugador amb l'acció de bonificació és avançar a un d'aquests tracks. Llavors, tu quan avances aquests tracks, arriba un punt que pots agafar una de les cartes que hi ha aquí. Aquestes cartes estan ordenades per nivell. I aquestes cartes el que et permeten és millorar la mà o et permeten després utilitzar accions després. Total, la gràcia, que m'ha agradat molt d'aquests tracks, és que quan tu arribes a agafar una carta, tu sempre veus la carta de sobre, la que estem veient aquí. Són piles de cartes. Si tu agafes la pila, la que estem veient tots, pots agafar-la i a la vegada obtens un punt i una moneda. Em sembla que era un punt o una pedra o una història així. Sí. Però pots dir, no agafo el punt i la moneda i miro totes les cartes. Perquè potser una de les altres cartes em va millor de les que hi ha dintre, però és random. I llavors pots agafar qualsevol de les altres? Pots agafar qualsevol de les altres, però sacrifiques el bonus. A la merda del bonus. A la merda del bonus. A la merda del bonus. Molt ben resolt i molt guai aquesta decisió que hi ha aquí, perquè és molt traçant, és molt important. Sí, és molt important, trobo. I això ho fas amb els diferents nivells de les cartes que hi ha, saps? I això és una cosa que li veig nova del Sushi que m'ha agradat bastant. I trobo que pot ser molt interessant com ens generem nosaltres. Després hi ha molts minijocs a l'estil Alhambra. Pot ser que aquestes cartes beguin una miqueta del que va ser l'Evacuation a les seves cartes? Amb quines cartes? Perquè hi ha moltes cartes a l'Evacuation. L'Evacuation té les cartes d'acció. Quan vam jugar nosaltres vam fer-ho amb la part tapada, de dir superneutre, de dir no ens liem, però les cartes quan tenen text fan habilitats especials i milloren d'altres. No ho equipararia tant a l'Evacuation. En aquest sentit, només això. No. Això, justament aquesta part no li veig a l'Evacuation del track que tu tries cartes, o sigui, l'Evacuation... Dic les cartes com a tal. No té una millora de mà, una millora tan així, almenys feta. Ho destaco perquè és la gran novetat, perquè després hi ha moltes coses que són molt identificatives del Sushi. Per exemple, veus aquí a la dreta els tallers, això són com tallers que pots fer jardins. Espera, perdó, que et talli un moment, Enric. Ens diu la Mary Jara, no sé, que ens diu que el Bomb Squad, el Bomb Busters, seria la reimplementació que el té el primer, que és una flipada, que si ens va agradar Infiltrators, que tu no l'has provat, però jo sí, i és molt guapo, que aquest el supera. O sigui que, mira, Bomb Busters a tope i a tope power, directe. Doncs veus que bé, i sort que ens hem donat compte que era una reimplementació. Mira, avui just ho estava parlant... Gràcies, Mary. Gràcies. Avui just ho estava parlant amb el nostre amic Josep, que ens veurem a Essen, un bon malalt. Enturbat, els amics. No, l'altre Josep. Vale, el malalt. Si estàs aquí... una forta abraçada. Josep Maria. Avui us estàvem parlant d'un joc que avui no pensava parlar, però és el Saltjord, que és una reimplementació de Santa Maria.
Salvjord. És una reimplementació del Santa Maria. Potser el jugo la setmana vinent. Bé, això ja en parlarem perquè també tinc una altra proposta d'un altre joc per fer partida. Llavors, clar, una cosa, si un joc fan reimplementació, per què serà? Perquè el primer era una merda, potser? I s'ha de fer bé? Perquè el primer ja era bo, però de tanta gent que l'ha jugat i cremat, ha dit, hòstia, si canviem allò, canviem això, puf, que, bum, explota, saps? Boombusters. Doncs, què passa? Que vol dir que ja hi ha una base bona darrere, si hi ha una reimplementació. Et puc trencar la teva teoria, amb el teu criteri? Quina reimplementació normalment es fa d'un joc de merda o un joc dolent? No es fa mai una reimplementació d'un joc dolent. Seguint el teu criteri i conec la teva opinió, n'hi ha un, almenys. Terraforming Mars. El Terraforming Mars està fet perquè escurar la cartera. És igual que l'Everdell Duo, que és per escurar les carteres de tots els fans que els agrada aquesta història i que se'ls hi xupi i treguin la gallina dels ous d'or i la gent pagui. I és un negoci absolut, però Everdell Farshore, tothom diu que és pitjor que Everdell normal. Discrepo, però no en parlarem avui. Ja en parlarem algun dia que em convidis per parlar d'altra cosa. Parlem de l'Espir. Seguim. El Resafa... Mira, com la que jugant diu Skymans a Bombassa, és una altra reimplementació. N'hi ha uns quants. Un dia farem això, farem un directe de reimplementacions. Però jo tinc la teoria que si tu reimplementes alguna cosa és perquè ja té bona base. Per exemple, el braç, en Brass Birmingham, és un clar i evident exemple que el fill supera el pare. Doncs igual. Ja en parlarem. A veure, aquest, el Resafa, jo penso que és un joc molt... que si us agrada sushi, per exemple, si us agrada el Praga, us pot agradar molt aquest. I això t'ho estic dient a tu perquè crec que dels sushis el Praga és dels que més t'agrada. Sí, hòstia, em faràs agafar-lo llavors aquest, per provar. Sí, mira, per exemple, una cosa que és bastant Praga és que sembla que facis l'Alhambra. Saps el joc Alhambra? L'has jugat, no? Sí, l'Alhambra s'ho tinc aquí darrere. Els tallers i els jardins aquests són molt sushi. Que és en plan, veus aquí que els tallers tenen com unes parts verdes que si fas jardins, doncs ja ho veus clarament que si fas el jardí guanyes la bonificació. Això ho fem amb les muralles i les llosetes d'acció millorada del Praga. Amb les connexions d'allà. Doncs aquí també fas aquest minijoc d'aquí, sí? Que això és molt sushi. Llavors, aquest minijoc pot ser molt interessant, també. Però llavors, l'altra novetat... Bueno, després té un altre minijoc que té com un camell, que el camell pots enganxar els recursos i després el camell pot comerciar amb les diferents mapes, que és el mapa, si anem al tauler principal i ho veiem. Això el camell comercialitzador és molt literal, un bon camell, A saber què porta el camell. Veus aquí el camell, veu que té els recursos enganxats aquí, a aquest vermell. És això? Pues tu pots comerciar amb aquests recursos que porti el camell, però si es queda sense camell, el camell ha de tornar a Resafa per anar a buscar els recursos teus i llavors anar a comerciar. Interessant, també. Sí. Però, sobretot, la gran història i patada de cap que té el joc és dels canals, aquests d'aquí. Això de la dreta. Que no sabem bé d'on conxutreu. Sí, que a més, entre tots construïm els canals i veus els cubs aquests d'aigua? Sí. Són com el barraix, les gotetes d'aigua, que a l'època de pluges de puntuació baixen les aigües aquestes i cada vegada que baixa i tu has construït el canal, puntues. Mira, el tenia fora del radar i ara m'has dit entre barreja de Praga, Alhambra i Barraix, no sé, exacte. L'Aida diu, m'està emocionant, no, m'estic posant intens. No hi ha empreses com el Barraix, no és tan cabron com el Barraix, no és tan d'allò, sinó que és un minijoc dintre del joc que és interessant. El que passa és que jo tinc certs dubtes a veure què tal funciona això. No ho tinc molt clar. Però és molt interessant. A mi em captiva. El veus a 2, a 3? 4 és difícil, aquests jocs. Aquest joc el veig a qualsevol nombre. Jo sushi els veig més a 2 en general. El problema del sushi que té és que sempre són el mateix nombre de torns per jugador per partida. Per tant, si jugues a 4, tardes el doble que 2.
Per tant, Això sí sempre és és cert. millor 2. Jo és un joc que el veig a 2, Tio, el veig a 2, potencialment a 2. Bé, amb la Ho quantitat valoraré. de cartes que té d'aquestes que hi ha els tracks aquests i les llosetes d'això, I el veig potent, el veig aquest, millor. aquest joc, si les coses no canvien gaire d'aquí a l'any vinent, el portaria a Arrakis. Home, seria evident que ho portés a Arrakis. De fet, està confirmat sí, que el porta a Arrakis. Mira, ho veus? És que està confirmat. O Això, sigui, hosti, va ser molt fort. Espera. El primer que vam anar, va ser el primer, és en el segon, no me'n recordo, del Leicester, del Còdex Leicester, te'n recordes? No sé quin va ser, el primer o el segon Essen. Vaig mirar els crèdits i ja sortia a Arrakis Games. I us ho vaig dir tu i en Julio. Nois, aquest joc el porta a Arrakis. I va no se sabia, no ho havia. sortir a Arrakis fa un mes i mig, no sé, o més, No, però fa no gaire, sortint al canal d'AP, exclusiva, traemos Codex Leicester. I dient, tio, però si porta com un any o un any i mig els crèdits a la BGG el vostre nom allà. Va ser Bé, bona exclusiva. No, a veure, és evident. Deluxius és una de les mangueres de Arrakis, per tant, ho ha de portar sí o sí, i hi ha molts fans de Sushi que l'acabem comprant. Sí. Per tant, jo el compré, jo el vull agafar sí o sí. Aquest sí, i és un bàsic. Ja. Vaig al següent meu, a veure aquest que us sembla. Aquest us aviso que serà una d'aquestes gemes de l'Espil, d'aquests jocs que no s'ha sentit a parlar pràcticament i que jo crec que ho petarà molt. Mira què et dic. És Tower Up, un joc que la portada... Crec que me l'he mirat. La portada crida poc l'atenció. Sí, tu veus això i dius, això què merdes és, saps? No crida l'atenció. Però aquí darrere s'amaga un joc, a veure si us puc veure... Veus aquesta foto amb aquests dos nois? Aquí... Vaja, així està bé, aquesta m'agrada. Els nois potser són els autors, saps? Però bueno. Podria ser els autors. Joder, no, aquesta imatge no sou bé. No, per cert, un moment. L'editorial del BOM, qui era? Pegasus Spile, crec que sortia per allà. També és aquest Pegasus. Vale. Sí, crec que sí. Però aquest Pegasus deu ser per l'edició alemanya. Ja passa. Això s'ha de mirar bé. Va, ho mirarem. Com va aquest joc? La idea seria una barreja, una mecànica semblant a Aventureros al tren, en aquest sentit. Però això és com el City sense punxa. Més o menys. Tens unes cartes aquí de draft per agafar recursos, el que seria l'Aventureros al tren, que tu agafes cartes a vagó, doncs aquí agafes fitxes de construcció de diferents colors. L'objectiu és fer més punts que la resta. Llavors, tu en el teu torn agafes una carta d'aquestes, agafes recurs i no us recordo si és agafar carta o construir o agafar carta i construir. En qualsevol cas, és igual, no importa per l'explicació. Tu agafaràs cartes per agafar recursos i quan vulguis construir aquí en el mapa, el que faràs serà col·locar una base d'un color, del que tu vulguis, però que no estigui adjacent a les caselles al seu voltant. Per exemple, aquest blanc d'aquí, al seu voltant, fixa't que no té cap casella blanca. A partir d'aquí, aquest edifici serà blanc, sempre. Vale. Tu, en el moment que vulguis construir l'edifici del costat, aquest marró, hauràs de, per construir aquest, posar una fitxa també en el blanc. O sigui, construir un implica construir l'altre. Vale? D'aquesta forma, els edificis van creixent. Creixeran fins al màxim dels camins que té al seu voltant. Quan s'ha construït tot al seu voltant, aquest edifici queda tancat. I tu pel per exemple, el negre que té el d'això rosa, crec que deu tenir 3 camins. Sí. Doncs ja té 3 pisos, per tant deu estar tancat. Correcte. Li queda aquest. Queda aquí al mig un, que si es pot posar, que crec que no es pot posar perquè al seu voltant ja són tots els colors. No, ja crec que hi ha un dau. Potser no es pot construir. No, és una casella. Mira. Vale. Arribaré. D'acord, ja estava fent suposicions. Mira, Clar, aquí, com que ja estan dels 3 colors, els 4, no sé quants n'hi ha ara, no me'n recordo, ja no podries posar més. Però mentre puguis posar, poses i ja està. Llavors, la idea és que tu, quan poses un dels teus pisos, que és aquest color taronja, aquest color groc, puntuaràs tantes caselles de l'excavadora d'aquest color. I això està aquí. Veus aquestes excavadores? I aquestes excavadores van avançant una mica a l'estil World of Wonders, que vam jugar, Meravilles del Mundo, que hi ha els diferents tracks de cada color.
Però això és el personal. Això és el Això és el tauler personal. personal. Això és el personal. Ah, Com el vale, Modelis, ara ho no. entenc. Perdona, no ho veia. Em pensava que era un tauler de tracks. No, és el personal. Llavors, conforme vas avançant, Llavors, sí, ja ho veig. guanyaràs més punts. Que això són els teus terrats. Aquest és el jugador verd, no? Sí, Aquests són els seus sostres. Exacte. El millor és que tu pots posar un terrat i després també te'l construeixen a sobre. O sigui, una cosa no excloent de l'altra. I és un joc que crec que ho patarà molt perquè és molt familiar, però té una estratègia darrere i una mala folla que flipes. Perquè primer t'obliga que el draft agafis les fitxes que et deixa, que et van bé, per després poder construir. Perquè construir cada vegada és més complicat. El jugador verd, per exemple, té dos negres i una gris, no? El jugador aquest, el verd, no podria construir pràcticament enlloc, perquè li faria falta aquí per construir aquí. Del seu tauler personal. Té això, dues negres i una grisa. Davant del seu tauler personal, aquestes. Això. Doncs ell, per construir això, per exemple, si volgués construir aquesta casella, no podria perquè no té marrons. Ha de tenir dues marrons. Però sí que podria construir aquest, per exemple, que no hi ha res al voltant. I el posa. No, que aquest seria de dos. Exacte. I aquí està el tema. Intentant anar construint sempre l'edifici més gran per anar tancant camins, tancant edificis, això, i ja està. Això és cosa grossa, eh? Vull dir, Això... Fixa-t'hi, mira. Mira aquí, mira aquest edifici, la de hòsties que hi ha hagut. I cada vegada puntues més. Aquest puntua 2, aquest puntua 3, aquest 4, 5 i aquest 6. És el número de pisos que té. Doncs puntua doble. Puntua 2, no? Clar. Sí. No, i escolta, és una producció molt neta i xula, a més a més. Per això mateix. Una producció molt xula i neta, tio. És que hi ha un altre joc també de construcció així guai, que sortiria aquest any, que no sé com es deia ara. Quin és l'altre? Que també hi havia ponts i escales. Com es deia? No me'n recordo. No. A Essen, Spiel. No me'n recordo del nom. N'hi ha un que surt amb escales, amb ponts, amb columnes, que és tot també d'estil de construir el teu tauler, però el vaig veure com molt enrebaçat i era bastant més car. No me'n recordo del nom. Si em surt, ja us ho diré. No, aquest es veu molt xulo. És la meva segona proposta, aquesta. I aquest caurà segur, perquè és un joc que a 2 ha de tirar prou bé. S'utilitza un altre mapa i a 3-4 és fiesta aquí a divertir-se. De fet, no sé si doncs, tio, mira que aquest, quan el vaig veure, vaig fer un next, però és que ara és horrorós, És horrorós que ens coneguem. He anat fent next i tornar en aquest perquè em crida l'atenció. No, és molt xulo, té molt bona pinta. I ara, últimament, amb l'escola que està fent Cities, no sé, també estic ganes de tornar als City Buildings. I els City Buildings triomfen sempre, agraden molt sempre. Sí. Vale, doncs jo anava a posar ara, abans de seguir amb la llista de cadascú, el preview de mira aquí, Babylon. Aquest, gràcies, Mary, sort que et tenim aquí. Aquest, el Babylon, mira, vaig a buscar. Aquest no sé com va, però vaig veure i vaig dir, hosti, quina parafernàlia. Aquest d'aquí. Ah, sí, jo el tinc a la meva llista, aquest. No me'n recordo que el volies, que és el que deies. Em fa com una mica de mandra, a mi, personalment. A mi no, ja saps que m'agrada les civilitzacions antigues i tot el que és antic a mi m'agrada i aquest ho encaixa, si és Babilònia encara més, m'agrada moltíssim la civilització babilònica, per tant, i la producció es veu bestial, per tant, jo sí, aquest sí. Em vaig llegir el reglament i a mi no em va agradar la forma de com va el joc. Ja entro més a ells, no em va agradar com anava el joc, a mi. I vaig preferir, em descarto aquest i m'agafo l'altre. Si ets a construir un tauler personal, un tauler amb la City Building com aquell o això, prefereixo l'altre. Perquè tu construeixes tu el teu personal, oi? Fas el teu personal i en funció de com agafes la lloseta, poses tantes coses com pisos has estaladrat, quantes adjacències no sé quina història... És a dir, una sèrie de paràmetres a tenir en compte per agafar recursos o... Més o menys de memòria, com ho vaig llegir. Era com masses paràmetres per poder fer el teu torn. I vaig dir, hosti, quin liu
això per començar a comptar que si l'adjacència per aquí, el símbol per allà, quants pisos té, quants... Sí, fora, quina mandra. Molt farragós. Sí, exacte. Pel què és? Pel què és? O sigui, si ha de ser un joc fàcil d'agafo lloseta, un rotllo draft, d'agafo això, construeixo aquí, faig pim, pam, vull una cosa àgil i fàcil. I això no m'ho va Què té de semblar. duresa, això? No, poc, però em va semblar molt farragós l'hora de puntuar. Però no ho diu. No. Però no té masses, és un més 8. És un més 8. Simplement que no... Saps allò que et fa una mica... que et grinyola? Ve aquí, light. A veure, aquest reglament diu que és light també. 8 paginetes, però va ser concretament aquí. Veus aquí l'exemple? I et diu, agafes una white flower, un per no sé què, un per no sé quantos, un altre per no sé... I és, hòstia, espera. Em va fer com molta mandra a l'haver d'anar comptant cosetes que agafes en funció de... Ja veig. A mi, això ja cadascú faci el que vulguis. Jo no me l'he mirat a fons, però... Que el que diu l'Aire també té raó, vull dir, l'acabaré jugant a casa seva si se'l compra, però ja està, això no hi ha problema. Jo vull que caigui. Endavant. Vale, doncs volia mirar la llista a veure què és el que es cou després d'haver superat ja els 1.037 títols. Recordo, el primer directe crec que estàvem pels 500 i alguna cosa. Pot ser? Perfectament. Sí. 500, 600. Doncs ja estem a més de 1.000. Increïble, eh? Vam superar els 1.000 potser ahir o abans d'ahir, no fa no massa més. Llavors, anem a la hotness. Què és el que més s'espera? O què és... Ho plantejo diferent. Quines editorials han aconseguit que els seus seguidors facin més likes? Justifica aquest not interested, del matxa? Sí, no, justifico. Tinc tots els jocs, tots, marcats a not interested, excepte els que m'interessen. Per què? Perquè quan entra un joc nou a la llista, veus, els tinc tots marcats, tots. Quan entra un joc nou a la llista, si no el tinc marcat, sé que no l'he vist. En canvi, quan el tinc a no t'interessa, sé que aquest joc l'he vist. Sí, bàsicament. Exacte. És una forma jo de controlar quins jocs estan a la llista i els he fet l'ull o no, i me'ls he vist o no me'ls he vist. I ja Això està. no vol dir que tinguem no ganes de matxa, Correcte. Fixa't que els de la hotness, la majoria... mira, veus, aquest és una demo, per això no el tinc marcat. I ja està, vull dir, els tinc tots a... De fet, l'Hades Dreams el tinc ja amb Kickstarter. No té més. Sí, tenim. Aquest sí. Ara, vull dir, tinc que la majoria estan a not interested. Llavors, la gent li interessa això, el que deia. White Castle és el més esperat. I això ja faré valoració. Sí. Quan de Vir permeti que puguem fer ressenyes d'això, us ho explicaré. La partida que vaig fer, com va anar i què em va semblar. Però mentrestant, no us ho puc dir. Vam jugar-hi. No, a veure, per què deu estar aquí? Perquè realment... Perquè White Castle va ser el jugasso, és un jugasso molt gran. Mira, Aida, el Let's Go to Japan ja està a les botigues, ja te'l pots comprar aquí. Que ho sàpigues. Sortirà més barat que a Essen. A Essen pots agafar les promos i aquestes coses. Sí. Això sí. El SETI i el SETI... I encem els tokens i la versió deluxe. O la versió deluxe la pots agafar allà, que potser val més la pena, més que la retail. El que deia, agafem una mica en plan top 10, el més esperat. El SETI, jo m'espero que arribi aquí. Veurem què tal surt. A veure, SETI, jo no ho entenc. Per què? No és dels pocs que... Però un moment. No, és que, tio, és dels pocs que no hi ha reglament. Se't talla. No té reglament. Què fan? A Check Games. Hola. Sí, ja està. No té reglament. Si se'm talla molt, un moment, prenc mesures. No té reglament. No té el reglament. Doncs la gent té hype a tope. És indignant. O sigui, hi ha tots els... Bueno, perdó, el d'Hitoshi i els de Divir tampoc tenen el reglament. Correcte. Fan esperar. Correcte. Home, a hores d'ara hauríem de tenir el reglament ja d'això. Home, vull dir, que ho hi estan esperant, saps? És més, del d'Hitoshi tenim la pre-order, però no tenim el reglament. Tu si no vols esperar, fes pre-order. Jo t'ho dic, confia en la meva paraula. No, però vull dir que, hòstia, però que tinguem el reglament. Vull dir, jo m'agradaria veure'l. Seguim. Inferno també està per aquí dalt, a tope. La Shilling està amb hype màxim. Sí.
Jo el tenia i em vas fer baixar del núvol, ja vam parlar a l'altre directe. Si que no algú entenc vol ben bé repescar. per què. Per què No, va és ser la baixar? portada. No ho sé. No sé. Bueno, és igual. Ja arribarà aquí. El Ja jugaràs arribarà amb mi. Sí. Civolution. Ja en parlaràs després, si de cas. És un dels que vull parlar avui. Vinga. Arcs també sempre Només et dic una seguiran. cosa. Què? El monstre. Arcs. Descent és aquest Civolution. Aquest. Sí, és un monstre. Jo m'espero que arribi perquè té molt de text. Bueno, ara en parlarem. Vale. Endeavor i Daitoshi per aquí. Arcs. I aquí hi ha... Hi havia Sí, Arcs. Arcs que aportarà l'Arcs 2 tomàquets, segurament. Sí, Arcs ja ho està patant. Aquest el deu Joc portar fora. Maldito. El porta Maldito en breu. Daitoshi el porta De Beer. I ja seguim. Sí, Galactic Cruise el va anunciar Maldito ara. Sí, Windmill ja també arribarà per Maldito. Sí. Hades Dreams ja ho veurem, no sé, suposo. Quan? 2029, segurament. Bueno, aquesta setmana surten tots els de Liquid Games. Perdó, aquest mes. Sí. Que haurien d'haver sortit ja fa molt de temps. Per tant, Hades Dreams, això, 2027 per Maldito. Més o menys. Perfectament. Perfectament. Let's Go to Japan, la gran cocada d'aquest any. És molt mono. La gran... Galileo, aquest serà un... No, us en parlaria, però no sóc capaç de recordar el que vaig llegir fa temps, per tant, m'ho guardo per al següent directe. Ja ens el guardem. Fem-lo madurar més, perquè és un joc que... Aquest què? No hi he entrat. Aquest no el vaig estar mirant, i aquest jo crec que és de l'estil que a tu precisament, et pot agradar moltíssim. Ja. Si vols te l'explico en 5 minuts o menys. Ja ho faré. En menys de 5 minuts te l'explico. Ara no. Perquè per mi respira Ball de l'Eternitat. Vale, no vull saber res més. Però millor. Ball de l'Eternitat, però millor. Unconscious Mind ja vindrà per Maldito, Menefer al Porta Ludonova. Un altre dels grans esperats. World Order, The Hegemonic Games, lògicament. I, mira, pararem... parem aquí, fins aquí. Luthier i Tea Garden. A veure, de moment, tota la llista que hi ha aquí d'inici és maca. Hi ha coses guais aquí. Però... Per mi ja supera fa 2 anys, clarament. Sí? Sí, si tu mires els de fa 2 anys, però l'any passat està a punt. Jo penso que està allà. Jo crec que aquest comentari és de víctima del hype. Estàs posseït pel hype, tens ganes de comprar i jugar. Què dius? És mentida, això. Va, anem a seguir amb la nostra llisteta. Què més tens ara per parlar? Quin és el teu següent joc? Mira, a veure, aquí acabem d'ensenyar un, que si vols parlem d'aquest, que és el Tea Garden. Mira, doncs ja està. I ja el tens aquí i ja l'he d'això. D'un dels autors promesa d'aquest Spiel. Un dels autors més importants, un dels grans noms d'aquest any de l'Essen Spiel, per no dir potser el nom, Thomas Hollek, que podria ser perfectament el teu germà petit, doncs és un dels... Sí, tal qual. O germà gran, O germà gran. No, és un nen segurament de la nostra edat, o una mica més jove i tot. Segurament deu ser dels 90, aquest nen. Llavors, ja és més gran que jo. No, 90 llargs, 95, 96. Ara, aquest noi treu Galileo, treu aquest i treu el Seti, perquè és que els hem nombrat tots 3. Tots 3 estan aquí dalt. És molt bèstia. Segurament només Dani Garcia li he vist que igual això... Ojo, espera. Tenim un convidat il·lustre en el xat, en Mac Pota. Hosti, què tal? Vinga, Jordi, l'any vinent has d'anar tu a Essen, o sigui, has d'anar a l'Spiel, sí o sí, perquè és una autèntica experiència. I allà sí que pots comprar palers. Allà sí que fliparia dels palers que hi ha de jocs, xaval. Sí. És molt guapo. És molt guapo. Si vols respirar la veritable màgia lúdica... Sí. Exacte. Allà sí que els bitllets fas i se'n va. No te n'enteres. Exacte. I es fa del revés. Es fa del revés. Tens un bitllet de 50 i de cop fas zup, i és un de 5.
No, per sortejar no, això ja és complicat. Bueno, Enric, fot-li. No, escolta, si vols dedicar al món lúdic, hi has d'anar. Només t'ho diem. Ja està. Sí. A veure, Tea Garden. Tea Garden és, dels tres que hem dit, el tou, el facilet, el familiar. Sí. Vale, però senyors, així... això és el filler. Sí, jo crec que és el més tou que parlaré avui, jo. Però tot i així, lògicament, és un joc que no pots treure a la família després de dinar en aquest país que vivim. En Alemanya segurament sí, però aquí, en el nostre país, no el pots treure tampoc. O sigui, també deu ser una duresa, jo crec que rondarà els 3 curtets. Però a Alemanya el treus com a aperitiu abans de dinar. No ho diu encara. Sí, exacte, piscolabis. No, encara no deu haver-hi la wait. No, però de què va Tea Garden? Doncs Tea Garden és un joc que va de... Sentirem de sempre el mateix, però va de fer te i som agricultors de fulles de te i hem de gestionar tot això. Llavors, és un joc de gestió de mà que si poses un tauler personal o poses simplement si vols la genèrica, vale? Que ho veurem allà, doncs el que fas és tu tens unes cartes amb uns nombres que aquests nombres les jugues aquí al tauler personal. Veieu on hi ha el senyoret aquest d'aquí? Aquest és el teu tauler personal. Aquí baix. I la mà, tu pots jugar el nombre de cartes que vulguis. Però, les cartes les poses solapades d'aquesta forma, on la que es veu és on fas l'acció de bonificació. Vale? Llavors, tu fas l'acció amb la força de les cartes, però clar, si jugues moltes cartes, després no te'n queden pels següents torns. Llavors, és un joc que funciona amb aquesta mecànica. Llavors, tu pots millorar això, pots resoldre els contractes. La millora de cartes ja es veu que és el mercat de sota del tauler principal. Ja pots fer contractes, després hi ha un minijoc de roda d'accions d'allà i també pots fer collites extra per agafar. Quina és la gràcia que trobo la mecànica estrella d'aquest joc? És la gestió de les fulles, que es fa amb els cistellets aquests aquí del tauler personal, dels quals les cistells marquen la qualitat d'aquestes. Són recursos? Són les fulles de te que tu amb aquestes després fas gairebé tot. Resols els contractes, puges al track de l'emperador, crec que es diu, resols els objectius comuns. Doncs amb les fulles aquestes, que és on tens els cistells amb les diferents qualitats, és el que has de gestionar. Però de te hi ha 2 tipus, i això és molt temàtic i ho trobo molt original. Hi ha les fulles fresques, que si tu les tens molt de temps en el teu magatzems, es van podrint. Van baixant de nivell. Sí, a mesura que van passant els torns i les rondes. Però hi ha unes fulles que són les fermentades, que són les de color marró, que són l'altra cara de la fulla, que les fermentades fan el contrari. Augmenten de qualitat a mesura que passa el temps. Llavors, estàs davant d'un joc que has de gestionar el mateix recurs, però si és fermentat o no, absolutament lògiques diferents. Saps? Amb un has de pensar que vas perdent i amb l'altre que vas guanyant amb el temps. Val? O sigui, això mola. Aquesta mecànica la trobo molt original i és realment la part destacable, és el valor afegit que té aquest joc. Jo ho trobo molt interessant. Tinc moltes ganes de provar a veure realment com funciona això, o es queda com un familiar euro més, o realment això li dona una gràcia i un potencial interessant. Home, és que això que planteja, això és prototip, però realment sembla la idea original, això del recurs que evoluciona pa bueno i pa malo, o sigui, pocs jocs s'han vist així. Això és prototip. Potser n'hi ha, però que sigui tan descaradament potser això, no ho sé, saps? Clar, però veurem com evoluciona el joc. No se'n sap massa més. Ho trobo una mica la idea com el... No sé, la idea que m'agrada és una mica com del Mitiques, els recursos quan els pujaves dels pisos. Sí. Com una mica la mateixa idea, però una mica bastant diferent, també, salvant les distàncies. Però molt interessant. A veure què tal funciona. Bueno, i sembla que hi hagi un petit factor de majories o alguna cosa així, també. Crec que no. Crec que és posicionament perquè tu puguis fer collita allà. Crec que no hi ha majories. Sí. Fas collites, vas creixent a partir de les teves pagodes per fer jardins, per després fer més collites extra o coses així. Sí, de fet, mecànica
de deck building? Sí, és un deck building perquè tu millores cartes que són cartes. Clar. Això, sí. Hòstia, però fixa't que no té... M'agrada. Fixa't que no té un majority control. Sí, no té control de majories. Que això per mi ja m'encanta també, que ja no hi sigui. Que, per exemple, el Mino sí que potser té. Sí que ho té, abans ho he vist. És que si té majories, saps que 2 acostuma a fallar. No, aquest de 2 segur que va bé. Segur. Uah, això ja està. All in. Cabron. Segur. Té molt bona pinta. Sí. No, aquest cau segur. Estic molt... T'he agafat així dèbil, avui, tio. Sí, t'he agafat tot. Sí, és que aquest ja el volia comprar, sí o sí, i ja era un... No me l'he mirat, saps? Saps que ara mateix les meves prioritats són altres i això va com va ara mateix. No, i quan vens a jugar amb mi... Àlex, t'ho has mirat? Bueno, ja m'ho explicarà el professor Mompi, que el tinc davant. I triga 5 minuts, o sigui, això no hi ha problema. Ai, va. Doncs sí, Tea Garden. Una de les joies a la corona. Kyoto no Neko. Kyoto, carta la fibra. A veure, si us pensàveu que els jocs de gatets s'havien acabat, doncs no. I alguns no els ensenyaré, que n'hi ha més. Mira, Flower 2.0, diu a Evelar 10. No, potser per estètica sembla Flower 2.0, però Flower era, pel meu gust, no era un joc que tirés bé. No té res a veure això amb el Flower, no? D'estètica sí, però... Ni d'estètica, no? O sigui, no, crec que això és un dungeon, no? No, es refereix al Tea Garden. El Tea Garden, està dient. Sí. Home, no sé. S'hauria de mirar. Ja ho veurem. Ja ho veurem. A veure, aquest què és? Kyoto no Neko. Aquest joc el portarà 2 tomàquets. Segurament jo crec que arriba prou aviat. Sí, llavors... Aida, no tots són de Japó, que n'hi ha de Creta, de Síria... Però... El Civolution fliparàs en matemàtica... Tu veus aquest joc i l'últim que penses és que és un crawler, dungeon de gats a Japó. És l'últim que penses. A partir d'aquí, tu tindràs el teu gatet, sí, amb els seus tracks d'energia, de vida, d'atac, del que sigui, que és això d'aquí a la dreta, i el que has de fer és moure't pel mapa. A veure si veig una foto del mapa, agafat-la d'abans. Aquí. El mapa, si us hi fixeu, té diferents coses, que són arbustos per aquí, teulades per allà, són el que serien les parets de la masmorra, en aquest cas de Kyoto. Tu per saltar una paret d'un arbust d'aquests necessites tenir no sé quant d'habilitat de salt, de skills, no sé quina prova fer servir. Per saltar teulades has de tenir més habilitat encara. Llavors, la teva idea és tens una sèrie de missions i les has d'anar completant abans que la resta. I és això, un crawler competitiu que vas per aquests raconets de Japó, que increïbles. Tindrà pick and delivery, no? Entenc? O sigui, deuràs anar a buscar coses... Sí, ara veig això. Sí, té una sèrie com de... Això, té com una campanyeta, ho he llegit abans, que he mirat el reglament per sobre. L'únic que aquí no hi ha fotos darrere de la campanya, una llàstima. Però és un joc que, sincerament, a veure si diu alguna cosa de 2 tomàquets, però depèn de quan arribi m'esperaria agafar-lo. El que diem sempre, comprar Spiel, comprar Scar, i si no et porta res del que arriba aquí, si no hi ha diferència entre les edicions d'allà i la d'aquí, m'espero aquí. I ja està. Ara, si ha de venir a finals de 2025 o 2026, me'l compro allà, òbviament. Però la idea és... un interès molt gran, Sí, saps què són totes aquestes petjades que veus aquí? Quan tu vas avançant pel mapa, es vas movent, les gires, i pot ser que trobis un enemic o pot ser que trobis recursos i coses. Llavors tens aquí l'exploració i et trobes gossets, allò. Mira, un gos, Berta, un gos, soc un gat, l'haig d'atacar. I has de tenir les habilitats d'atacar desenvolupades. És locura. El que no sé és que aquest ciclista potser pot atropellar pel camí, no ho sé. Això ho desconec. Però, m'eren ganes de jugar. A veure jo penso que
s'ha de reconèixer que és la gran... una aposta absolutament original i diferent. Jo crec que serà de les coses més novedoses que veiem i veurem aquest Spiel. Segurament almenys ja, o que està cridant més l'atenció. Espero que vagi bé, perquè, no sé, a vegades les coses tan novedoses doncs poden naufragar. Sí, a veure, pot ser que sigui una llufa, absolutament. Aquest pesa pot ser, però espero que no. I és que també el fet a vegades que ho vulguin pintar amb un art tan maco i tot i que ens ho vulguin enganyar i ens la colin, saps? Aquest és l'Enric del tercer Spiel, perquè el del primer Spiel, què estàs dient? Compro ja això, el de l'any passat el del primer Spiel ja hagués fet el pre-order. El del segon Spiel se'l compra allà. I el del tercer ja s'ho està adoptant. Sí, no, jo em vull mirar bé el reglament com l'estàs obrint ara i el valoraré, sincerament. Sí, la idea és això, és aconseguir aquestes medalletes. És que és un joc que ara amb la situació que jo estic pot ser que se'm quedi en terra de ningú ara mateix. I el club ja saps que trec coses dures. Vull dir, sí, ho sé. I a mi se'm pot quedar en terra de ningú. Jo potser sí que me l'agafo, perquè dic, m'esperaré potser aquí, potser no ho sé. Però mira, una papallona per un gatito i jugues. Bueno, està bé. I puges la teva autoestima aquí. I fas el gatito feliç. No sé, ja veurem. No, si té tots els ingredients. Té tot per triomfar. Falta que després triomfi. L'Aida està que si no ha fet el pre-order... No, però és un dels que sabia per la sí. Sí. Mira, quina nota tens? És que jo crec que persones com l'Aida o aquest, o sigui, ho pot treure a taula fàcil. Aquest l'Aida el compra, però vamos, ja. Sí. Molt bé, doncs vaig jo o... Foli. Doncs anem a veure, jo he parlat ja de... Evolution? El Minos, Resafa, T-Garden... anem a parlar amb l'altre que hem vist. Anem a parlar del Monstre. The Monster. 90 pavassos que val això. 4,14 duresa, de moment. Quanta gent ha votat? 14. Bueno, ja... Però has vist... Mira, però la meitat dels 14 han posat 7. Sí. Aquest és un troll, òbviament. Això és un troll? Això? Hòstia, poca broma, Àlex, tu m'ho vas dir. Quantes pàgines de reglament té això? Sí, era molt bèstia. Tenia que 40 pàgines? 44. 44. És quasi com el Gloomhaven, Gloomhaven té 52, me l'he llegit 2 vegades. I és una campanya. Sí. Mira, Pau, és que aquest Pau, tu és el que l'agafa. Tu que ets cafetero, aquest fet et va molt. Sí, però bueno, és tan monstre que jo encara no l'he digerit, Sí. Tot el que he llegit. Aida, és més suau que el Tricerion, el pots jugar. Quin? Aquest. Segons la BGG. Bueno, però és que ha votat 14 persones, vull dir... Va, tira. On acaba això? Va. Fes-nos 5 cèntims, no ens rebentis el cap amb això. No, a veure, a poc, un moment. Estàvem fent un previ aquí. Evolution, de què va? És un joc de civilitzacions, però és com si nosaltres dissenyéssim una civilització per un videojoc o d'un món digital, saps? O sigui, com si la creéssim nosaltres. Llavors, lògicament, és un euro, és un joc de punts de victòria, però com fan punts de victòria? Moltes maneres, però bàsicament, tu has de fer créixer la teva civilització i aquest joc valora la teva civilització amb la friolera de només 9 coses. Només. Dels quals 5... Mira, estan aquí. Deixa així. És això? Veus els tracks 5 aquests d'aquí, de colors? Sí. Doncs això són 5 coses i llavors veus les altres 5 que hi ha 4 al costat, que són 9 al final, a baix. Això. Sí, això. Veus? Em sembla que hi ha com tecnologia, lideratge, tot això són els punts, no? Això són els punts. Això és el que defineix la teva civilització. 9 coses. Per tant,
De moment fàcil, de moment és fàcil. Quina tries primer? Saps? Per on tires? Que siguis. Llavors, això és, aquí ve el monstre. Val? Llavors, més enllà del tauler d'això, després hi ha el tauler dels terrenys i tot això, que aquí és on interactuem entre els jugadors i intentem buscar els terrenys que millor ens afavoreixen i bla, bla, bla. Que m'ha respirat una mica aquesta història d'aquí, Família Gaia Project i Terra Mística i tal, m'ho respira, però no ho vull confirmar, ni de broma, però m'ho respira una mica. Però la idea i la mecànica... Bueno, aquí a la dreta hi ha el tauler de rondes, que sembla un tauler com el del Banquete d'Odin. Això és el de rondes? Tot això són fases. Això és una ronda. Això és una ronda, de les 4. N'hi ha 4. Vale, va, poques. Dels quals la fase groga és la fase d'acció, vale? Són 4 accions? Que bàsicament els jugadors... No són 4 accions. Això es mou cada vegada que un jugador fa la típica acció de recuperar-se. Sí. Que no és cartes, és daus. Val? Anem al tauler de jugador i allà ja ho explico ràpid, la mecànica principal del jugador, i ja acabem aquí. Val? El tauler de jugador és una santa bogeria, que és tota aquesta cosa llarga, dels quals la meitat de l'esquerra jo encara ben bé no sé què fa. Però tu vas introduint cartes que allà et vas bufant i a la vegada apuntuaràs. Això és com tecnologia que evoluciona, no? Sí. I a l'esquerra, estem parlant. I també vas traient les figuretes que posaràs al mapa i tot plegat. I també tot això són recursos que es relacionen entre ells i és una fumada felt bestial. Bueno, que jo no he entès encara, Però, bueno, on jugues? De debò, és a la part dreta. Tot això són mòduls d'acció. Cada mòdul d'acció són com 2 pàgines. Què fa? Per exemple, el mòdul migració. Vale. Com van els mòduls? Tu actives els mòduls, tens els daus aquí, els de l'1, els dels 2, els dels 3, els dels 4, els dels 5, els dels 6, i si tu vols fer el mòdul, per exemple, el del 2-5, agafes un 2 i agafes el 5 i el col·loques en el mòdul allà i fas l'acció. Sí? Els mòduls, lògicament, en un joc així, pots posar lloseta a sobre i millorar-los amb el 1, 2, 3 nivells, cada un d'ells, dels 15 que hi ha. Faltaria més que no poguessis. Exacte. A més, després hi ha que pots sumar i restar el valor del dau, o pots posar el preu aquest, que és com un dau comodí. Aquests mòduls, què representa? Fas aquestes habilitats que hi ha aquí en aquesta columna. Depèn del que paguis. Que són 15, que t'has de saber. Només 15. Sí. És com un arbre per a tecnologies. Potser sí, més o menys. I quan tu ja tens els daus posats, llavors els has de recuperar i fas el reset, que es diu. I llavors és quan avancem aquell, el peu de trac, saps? I el marcador aquell. I el joc funciona així. A veure, mecànica base tampoc és tan enrebuscada al cap i a la fi. El que té és que tens 15 accions a prendre't, 9 formes de puntuar diferents, és la densitat de tenir aquests conceptes clars, sobretot. És el volum que té això. Hi ha jocs complexos, el que deia abans el Tricerion, que té normes molt precises, molt concretes. El Barrage també és bastant dur. Aquests jocs que són durs per estratègia, per profunditat i no per mecàniques. Aquest té la capa de mecànica que destrueix el cervell abans de començar. Per entendre de què vol joc. A veure, sí. No, aquest és un joc que s'ha venir estudiat. Sí. Un Tigarde, pots explicar-ho. És més, fins i tot un Resafa, o fins i tot el Minos, El Minos? Sí. Jo crec que el tutorial no em durarà molt, El Minos, totes les accions que fas al cap i a la fi després del draft de daus, és molt atòmic. Però això no, això tu fas el mòdul Migration o Transportation, no sé què, i, bueno, l'acció és una putanada d'olla. El reglament de Ocupes, veus? Ja ho veig. Però, bueno, jo el vull, sí o sí, i ja valorarem si esperar amb el Dito o segurament l'agafaré allà. Aquest està confirmat. Sí. Home, mira, Déu-n'hi-do, Jo no crec que l'agafi allà per 90 euros. M'espero aquí, que de seguida et baixa 80 i, si més no, surt més barat. Veus aquí les pujades de tracks, amb aquestes cartes? Doncs més o menys ja es va veient. I sí. Vaig a pel següent. Aquest
És per empota també, és el seu nivell. Ell diu que juga a jocs a 2,5, a 3,5, que ja li van bé, doncs aquest potser et pot anar bé. L'Sparks. No, Enric, com ho veus aquest? Mira, 2,5, sí. Sí, aquest sí que et pot anar bé. Se'n sap, hi ha el reglament ja exposat, però de fotos no hi ha res més que això. És així de bèstia. Llavors, de què va aquest joc? És un joc on haurem de desenvolupar els nostres robotets, la nostra fàbrica, i aconseguir, doncs, amb la mateixa idea que té el rei de los dados, d'aconseguir completar cartes amb uns daus, uns colors concrets i això, doncs anar completant uns robotets que ens donaran millores d'accions per tal d'anar millorant els nostres tracks de robotets per aquí. Una mica la mateixa idea que he tret abans del Tower Up, però en aquest cas amb un joc de combos Eurogame, on, és que la foto queda molt gran o molt petita, on hi haurà moltíssima interacció perquè el joc es basa en un draft de daus on tu has d'agafar daus de l'esquerra o de la dreta de la fila. Això és la part xula, no pots escollir el que vulguis. Seria una mica com rotllo el trio, que dius la més gran o la més alta o la més baixa, doncs aquí el dau de l'esquerra, el dau de la dreta, i em pots agafar, si no, els dos de l'esquerra, dos de la dreta, i és un uah, et tornes loco perquè dius, m'interessa aquest 6 verd aquí al mig, per favor, que la gent vagi a poc, que aquest el vull jo. I aquest sistema de draft crec que és una peculiaritat xula i que després aquí en el taulell és el que es transforma en accions. Que aquí tens accions ràpides, els recursos són engranatges i llampecs. I bàsicament és anar aconseguint fer aquestes accions, anar completant aquests robotets, fins que no completes robotets no pots treure'ls, aquest robot et dona una acció extra quan fas un dau en aquest robot i anar fent així. És no sé quantes rondes eren, no me'n recordo, però el tema és que anem jugant i completant robots. No té més. Per mi és un dels jocs... Imprescindibles. Ja la portada ho diu. Sí. No, bueno, simpàtics. D'aquests, sí. És més, ja hi ha un robot que està muntant, ja hi ha un gat que està muntant aquest robot. Aquesta gent fan coses xules. Sí, i jo penso que és un dels jocs simpàtics d'això. Aquest sí que jo crec que surt, el puc treure, també. I la gràcia és que veig que em respira una mica el tipus de jocs de De Beer d'aquests de caixa petita. Mira. Sí, exacte. Això pot ser un joc de Beer, tranquil·lament. Exacte. A mi em respira una mica aquest estil de joc de Beer que pot ampliar molt el públic. O sigui, deu tenir pot jugar tothom i, a més, els juganers ho gaudim i els que no són tan juganers també. Jo penso que té un bon... Apunta això. Després ja veurem, però per mi apunta això. I no sé, jo aquest li tinc unes ganes... No, Aire, això del rei de los dados jo ho he dit en el sentit de perquè entengueu com completar les cartes, que es veu lògicament com va aquí baix, però la idea és amb el draft fer-ho, perquè tu el fet que agafis un robot et dona aquests avançaments a l'esquerra, que això és com avança el teu robotet. Llavors, no és tant el concepte del rei dels daus, que és completar cartes, sinó el fet de quina carta agafo pel bonus que em dona, quina carta agafo per com de difícil és completar-la i quina carta agafo per quins avançaments em dona més endavant en aquest track, que aquest track, quan supero una certa línia, si sóc el primer, m'emporto un altre bonus. Per tant, és una mena d'aquests jocs que has de planificar a mig termini per anar fent diferents combos així interessants i xulos. No, però també té planificació, però a vegades també té una part tàctica amb els daus que surten i adaptar-te allà. Llavors, penso que és un joc que, no sé, jo crec que el podem posar aquesta categoria perfectament de Red Cathedral, fins i tot, bueno, no, deu ser menys dur que el Salton Sea, segurament. Sí. Però bueno, té solitari per jugar, que en Chigrinsky segur que li agradarà això. No, jo penso que és un producte, jo crec que és dels millors productes potser que hi haurà o apunta a un dels millors productes d'aquest Spiel. Ojo, producte. Veurem si joc. Producte, sí, 45 minuts, 2,5. Això agrada molt, això. Agrada moltíssim. Sí. I un gatet que munta un robot, és que què més vols? El teu últim. Quin és el teu últim? Sí. Va, el meu últim és un que ens porta Sorry We Are French i que no hauria de... Vull dir, no sé si està confirmat, ara ho mirarem si Arrakis també el porta, però ens porta la gran novetat Sorry We Are French, que és el Shacklet
Button. Sí, ja estava pensant quin era aquest. Com s'escriu això? Shackleton Base, aquí està. Mira, el tens Journey of the Moon to the Moon, aquest. Aquesta bèstia lupiniana. Va, aquest és un joc que ja teníem tots al radar, l'hem de tenir al radar, un joc que apunta moltes maneres i sobretot tot el que faci Sorry, We Are French, sempre ha d'estar al radar. Puc fer-te un off-topic? Perquè se'ns assegura... Sí. M'encanta el nom de l'editorial. Sorry, We Are French. És genial. O sigui, és que és l'essència del gavatxo. Sorry, We Are French. És fantàstic. Sí, no. I us feu fotre, saps? Mira, aquí a punto de partida, clarament, all-in total. All-in, però directe, Vamos allá. És que això ve directe. Mireu quina preciositat. Fot-li, Enric, explica'ns. Què saps d'això? Shackleton Base, els autors s'han de remarcar, són en Lopiano, un gran conegut, i en Mangone, i que pot ser que hagi estat més a l'ombra perquè encara no ha tret el seu joc propi, però, home, és el coautor del Darwin Journey, per tant, home... alguna cosa... Aquest senyor una mica en sap. Aquest tio no hauria de saber. O com a molt sap fer amics, perquè amb tothom qui s'ha juntat, doncs... El contracte del Sigle també hi cobra royalties, o sigui, això ningú li treu. Sí, no. La parella ens porta un joc que... Deixa una imatge fixa aquesta mateix de la Lluna, que és que el que haurem de fer els jugadors és construir bases a la Lluna per beneficiar-nos dels diferents recursos que hi ha allà. A veure, com va el joc? És un joc que és bo perquè... Quantes pàgines hem dit que té el Civolution? 44. Aquest anava pel camí? Aquest té 10 pàgines. 10? No, ja m'està confonent amb l'altre. Sí, vale. 10 pàgines. Home, doncs si té 10 pàgines, espera. Anem a intentar posar el reglament. 10 pàgines... 10 pàgines, però fa trampa, Bueno, 10 perquè ben bé 10 no són. 10 pàgines és cogombre, 10 pàgines, però ara ho explicarem el que vull dir. Sí, a veure. Bueno, aquí dintre dels 10 també hi ha el mode solitari, per tant. Bueno, 16, sí, 10 pàgines, ok. Vale. No, perquè, perdó, 10 pàgines és fins al mode solitari. És més. Saps quantes pàgines té de setup el Civolution? Unes quantes vaig llegir, no? 10. Sí, aquest. És molt bèstia. És que aquell joc se'n va una mica de les branques. És una anada d'olla. Total, a veure, a poc. Aquest joc, molt fàcil. Em sembla que són 3 rondes. I amb les 3 rondes, 3 fases. 3 rondes, sí. És un joc de col·locació de treballadors especialitzats de colorets, que són 3 colors. El blau, el groc i el vermell. Sí. Cada un és un enginyer, científic i una altra història. No me'n recordo quina. I tècnic, crec que li diu. Llavors, és un joc que a l'inici de la ronda farem un draft d'astronautes a l'estil Dino Wall. Te'n recordes quan agafem el Dino Wall? El Dino Wall, sí. Tens una sèrie d'astronautes, per dir-ho així, i hauràs d'escollir un grup d'astronautes. És a dir, vull aquest pack. De colors. Sí, el que et toqui. Sí, a part que tu amb aquella carta, són unes llosetes de naus en comptes de cartes, però allà et dona, és com la teva nau de la ronda, exacte. És això. Doncs aquesta nau et diu a dalt la posició d'ordre de torn que jugaràs, aquella ronda, els recursos d'aquella ronda i els treballadors d'aquella ronda. Ja està, primera fase. Enric, aquest joc té fase de pensar? No, perquè ara la fase d'allò és col·locació de treballadors pura i dura. Tu poses un, jo poso un, tu poses un, jo poso un. I no té fase de pensar. No. És un jugador... Espera, expliquem-ho a la gent. La fase de pensar és el que en els jocs on hi ha crossover i molt d'anàlisi i paràlisi, l'Enric i jo fem el que és la fase de pensar, que és abans de començar la ronda fem una planificació aproximada de com jugarem. D'aquesta manera l'AP el compartim i després no n'hi ha o n'hi ha molt menys i el joc va molt més àgil. Per exemple, el Trickerion. El Trickerion. D'això. Doncs aquest joc és un joc que té una mecànica molt simple, una mecànica base molt simple d'això, col·locació de treballadors després, i tu col·locaràs un i són especialitzats. I els anirem col·locant fins que
tots ens acabem sense treballadors i després farem una fase de manteniment per la segona ronda. Punt. Llavors, el joc com va? El joc, i ara si vols pots posar el tauler principal, la gràcia és que posarem bases a la lluna. Vale? La lluna hi ha diferents hexàgons, està dividida en diferents hexàgons, que aquests diferents hexàgons podem posar bases. Nosaltres al tauler personal tenim bases d'espai 1, espai 2, espai 3 o més grans. Vale? És Llavors, això? Sí. Llavors, nosaltres a la lluna ens anirem construint aquí i nosaltres anirem construint en funció dels recursos que dona cada espai, però a la vegada també les llosetes blaves que marca com rosa, amb la fletxa rosa, allà també ens donen beneficis si estem allà a prop d'elles. D'acord? Vale. Llavors, la mecànica que té aquest joc és que quan tu et vas posicionant allà, però si algun jugador, per exemple, vol activar una àrea, ho ha d'activar col·locant-lo en el perímetre. Veus el perímetre? Hi ha uns quadradets aquí. El que seria l'exterior. No, això és unes plaques solars que deixa estar. Aquí, a l'esquerra, esquerra. Esquerra? Vale, ara s'ha anat. No ho veig ara, jo. No, veus aquesta mena de quadradets que estan al límit del tauler de lluna? Sí, no, això. És el... Aquests no. No, això d'aquí. No, taronges. Això. Doncs, tu col·loques el treballador allà i aquest treballador, veus que això apunta tota una fila d'hexàgons? Sí. Doncs s'activen tots aquells hexàgons. Hòstia. Clar, això fa que actives teus, però també actives per a altres. I aquesta és la gran interacció i gràcia que té el joc entre els jugadors. A més, també hi ha diverses normes de si tu col·loques un enginyer aquí, tal club tens recursos. Si ho poses un tècnic... Hola? Sí, ja està. Tira. Sí, llavors... Lògicament hi ha allò dels especialistes, però la gràcia de la lluna és això, que tu col·loques el treballador aquí i activa tota la reglera. Què vull dir? Que si tu veus un jugador que es va posar en aquell lloc, doncs posa't per allà, perquè després ell potser de retruc t'activa la teva zona, et produeix allà. Hòstia, això és una bogeria, per això. Però mola. Sí. Doncs això del joc, podríem dir d'una forma així ràpida, això és la base del joc, el que he explicat ara. Vale? Llavors, el joc complementa amb uns taulers a banda que n'hi ha 8 i només jugues amb 3, que són com corporacions privades. Aquí està, això, les corporacions. Bueno, hi ha espais aquests són uns espais genèrics. Què passa? Que en el reglament no hi són les corporacions. Cada corporació té un reglament d'un full, de 2 pàgines. Aquí tens la I tu pots escollir de les 8, i tu pots escollir de les 8 quina jugar aquella partida, i cada corporació són les que donen punts de debò. Té com un minijoc cada una d'elles diferent. Per exemple, aquest és un minijoc de portar turistes a la Lluna. Vale. És com si fossin diferents mòduls que has d'incorporar obligatòriament a la partida. Sí, però que pots, entre els 8, has de triar 3. O sigui, hi ha moltes combinacions possibles. Em té molt de hype, això, m'agrada. Em té entrellaçat entre ells, estan entrellaçats també, n'hi ha de més fàcils de jugar, més difícils de jugar. Per exemple, n'hi ha un que va de fer robotets que analitzen les pedres de la Lluna, en plan científic. N'hi ha un altre que serveix per després portar gent a Mart, en plan com estació de parada. Després n'hi ha un altre que em sembla que va d'instal·lar fàbriques, crec, o alguna cosa així. Doncs llavors, el que tu fas amb punts d'acció una mica com el del Minos, tu vas a l'espai d'acció d'aquell que has vist de l'engranatge blau cel i després tu fas l'acció de les corporacions. Està bé. Llavors, si poses el tauler principal, veurem que hi ha una mena matriu que tu poses els treballadors i per activar aquestes accions, que són 3, com més tard vagis, més cars són. Si mira a la dreta... Ui, t'estic perdent ara.
mirem a la dreta. Això. Vale. Dreta. Ei, ara aquí. baix. No, baix, ara baix. A baix. Això són corporacions diferents, veus? Sí. I ara Arribo. esquerra. Espera, on està? Això. Aquí. Això d'aquí. Vale. Exacte. Gràcies. Això és del tauler principal. Aquí. Vale. Tu et poses d'esquerra a dreta. Veus el primer espai que no té cost? Sí. Vale. La primera acció és construir bases. La segona acció crec que anava relacionada... Ara no me'n recordo. No preocupis. La tercera? I la tercera és activar les corporacions. Vale. Fer acció de les corporacions. I això ho resol així. I a partir d'aquesta matriu ja encaixa aquí totes les corporacions. I llavors cada corporació et diu què fas si l'actives. M'entens? Llavors, els passatgers si els poses o no els poses o tal. No sé, jo trobo un disseny molt de concepte elegant que dius tu. Molt, no sé. Per mi apunta a un dels jocs durs de l'estil. Un joc magnífic. Sí. Durs, però tampoc extremadament enorme i monstres. No. Dur per la magnitud que té el joc, no per la complexitat. Hòstia, és molt gran, això ho volta molt i que té diverses coses a tenir en compte. Sense ser extremadament complex. És aquells que m'agraden. És aquells durs en estratègia, fàcils en regles. D'aquests que entren bé, però tenen una profunditat que et deixen sec. És que és el que dèiem de la regla, de la nombre de pàgines. O sigui, amb 10 pàgines que és la base, ja diu molt. Saps? O sigui... Això és un bon joc, això és un bon joc. Que no faci falta afeccions. Vale. Promet moltíssim. I per mi pot prometre, i ojo a la meva d'allò, porra, a lo de lo millor, potser el millor d'aquest espil. No per mi, però potser per tota la comunitat lúdica promet moltíssim, però extrem, Poca broma. Doncs jo vull acabar la llista i ho faré no amb un joc, sinó, ja que és una cosa que tothom ha vist aquests dies i tal, doncs vull ensenyar-vos, m'ha arribat també per aquí, i ja us ensenyo també, jocs de l'editorial de Playty Games, que són una gent coreana, i m'agrada especialment, us ensenyo perquè vull que ho veieu, aquesta nova sèrie de jocs, tots ells, aquest, per exemple, Ides Library és un joc per 2 jugadors, una mica abstracte. Unes cucades són tot això. Són tots guapíssims. Això és el Perudo. Han fet una altra versió aquí, el Liar's Eyes, però que m'agrada aquest joc, sobretot, encara no els he pogut provar, per tant no us puc dir si el joc m'agrada o no, però a nivell de producte, quan tu l'obres, això són tots els jocs. Tens la caixa amb el joc aquí dins, el Perudo, daus i els cubiletes aquests, i la pròpia caixa és el tauler. Jo ho trobo espectacular, aquest disseny. És una virgueria, perquè han aconseguit abaratir el cost del joc moltíssim, havent de fer una caixa molt més petita, taulers molt més compactats, i et queda el joc com si fos aquí una mena de bufanda. I perquè veiem la idea, ja a l'extrem màxim, no sé si us sona aquest joc, el Pueblo. Aquest joc ha sortit aquesta setmana aquí en castellà. Doncs aquell mateix joc, aquí, aquesta gent t'ha clavat aquí el joc amb aquesta caixeta i aquí està el tauler. És al·lucinant. Ja està. I ja està. I maldit tot el treu amb una caixa que ocupa com totes aquestes quadrades de 30 per 30, una mica a la mida Cascadia o més gran, i aquí el tens amb una mida petitona que flipes. I crec que això val molt la pena. Llavors, no sé que ho sapigueu. Si a algú li interessa aquest estil de joc, doncs aquesta gent fa enviaments, envien a Espanya i es compra el joc, es paga l'enviament i els envia. I val la pena. És bèstia la quantitat de jocs que han tret, perquè quants en hi ha així ara? No ho sé. Jo aquí en tinc aquests, però és que n'hi ha molts més. I jo els hi demanaria jocs, em compraria algun d'aquests i no descarto llespil passar pel seu estand i comprar-ne algun, perquè... No, són molt finet. És molt finet la producció aquesta i superben pensada. Vull dir... No, s'ha de reconèixer que aquí hi ha una feina molt, molt ben feta. O sigui, atrau moltíssim i a part que si després ens queixem de l'espai,
Hi ha gent preocupada de debò pel nostre espai, Sí. com aquests. No, és que és al·lucinant. I aquest, tinc ganes de provar-lo, l'Stereo Mind aquest, que bàsicament, aquí on veieu aquest forat, aquí es posa el telèfon i es fa sonar una música i és una mena com de Dixit cooperatiu, per dir-ho així, amb sons, amb música. Una cosa molt boja. I a veure si el puc provar ja ben aviat. Però bé, no m'enrotllo més. Avui hem fet una repassadeta de tot el que vindrà, de tot no, d'alguns, els que vindran Primer a tastet. aquest Spiel. Sí, un tastet. Que queda ja cosa, El proper directe el farem segurament la setmana abans de l'Spiel per acabar ja de fer el finiquito final, a veure com queda això, i tancarem així la sèrie de la introducció. I veurem si després en fem una altra de tornada, jo crec que sí, però ja ho veurem. En qualsevol cas, moltes gràcies per l'atenció. Espero que hagueu trobat interessant això que us hem parlat, que us hagin agradat. Gràcies a tots els que heu estat al xat per participar i per animar això, que de fet ho fem en directe perquè puguem compartir això tots junts al moment. I res, això és tot, que ens anem veient per aquí, que gaudiu també de l'Spiel des de casa vostra i penseu que la majoria de coses arriben aquí a casa, així que paciència, que si un joc és bo, arriba, no patiu. I res, gràcies a tots, bona nit. I Enric, si vols alguna cosa. Gràcies, Àlex. Penso que ha sigut una boníssima repassada i jo crec que se'ns veu als ulls el hype que tenim, la motivada que tenim aquest any una altra vegada. I res, moltes gràcies a tots per seguir-nos i escoltar-nos. I, hosti, que queda poc, queda res. Queda un mes. Que ells som! Jo també tinc la mirada pura i brillant amb aquests jocs. Visca l'Spiel. Ens veiem aviat. No. Apa. Bona nit a tothom. Moltes gràcies a tots. Adéu.